Amb el Nadal també arriba una de les activitats amb més història i tradició de Peralada, el Pessebre Vivent, que realitza el Castell de Peralada. Enguany arriben a la seva 37a edició. Obrirà les seves portes el dia de Nadal, a les 7 de la tarda, i compartiran l'incomparable mar dels jardins del castell amb Betlem. Amb el Pessebre de Peralada també es gaudeix d'una oportunitat única per poder descobrir aquest espai del castell. I és que en aquest entorn natural es representen més d'una quinzena d'escenes, algunes d'elles renovades, però sempre mantenint l'estructura bàsica del recorregut, pels quadres més importants que expliquen el naixement de Jesús i d'altres que mostren oficis antics, alguns que gairebé han desaparegut, com el cisteller, les filadores, les remeieres, el picapedrer, el ferrer, la castanyera, entre d'altres. Les novetats d'enguany serà la renovació d'alguna escena, la variació en el recorregut i una renovada presentació que donarà inici a la 37a edició del Pessebre. El Pessebre Vivent de Peralada, que forma part de l'Associació Coordinadora de Pessebres Vivents de Catalunya, hi participen prop de 150 voluntaris que formen un equip entre figurants, tècnics de so, il·luminador i organització en general que any rere any treballa per millorar aquesta proposta escènica que a la darrera edició la van visitar més d'un miler de persones. Per facilitar l'accés al recinte on es fa el pessebre, l'entrada és just al davant de l'aparcament d'accés al centre històric.